Hola, bon dia a tothom. Si us sembla, començarem la jornada. En primer cop, agrair-vos a tots la vostra presència. Sabem que el mes de desembre és un mes complicat per tothom i, per tant, l'esforç que esteu fent per venir aquí. En segon lloc, agrair també la presència del conseller, que pels mateixos motius sé que és un esforç important poder estar aquí acompanyant-nos. Malauradament, li serà impossible quedar-se tota la jornada i després de la inauguració no es podrà quedar, però igualment li agraeixo i molt l'esforç. I si us sembla, ja comencem. Això és una jornada bàsicament per explicar-vos quines són les polítiques de dades obertes que volem fer, per explicar-vos per què s'han de fer i com creiem que poden beneficiar les vostres organitzacions i les vostres direccions generals i les vostres secretaries sectorials, millorant l'eficiència, millorant les polítiques i millorant el resultat de cara als ciutadans, que és el realment important, i sobretot perquè ens ajudeu a pensar i a repensar col·lectivament com hem de construir l'administració pública en el món del Big Data, que no pot ser una administració pública com la del món del paper. No pot ser la còpia digital de l'administració del món del paper, sinó una administració amb un potencial molt fort, però que si vol dur a terme els objectius pels quals està creada, de servir adequadament els serveis, el ciutadà s'ha de repensar en un món de dades obertes i de compartir i de xarxes. I aquesta és la idea que teníem avui, compartir amb vosaltres les nostres polítiques i que ens ajudeu a fer aquest gran canvi. I dit això, conseller... Una cosa que he après en aquests mesos és que s'ha de fer les coses ben fetes, doncs en tot cas ho farem ben fet a primer lloc. Moltes gràcies, efectivament, com deia en Jordi, agrair-vos la presència perquè no són dates fàcils, hem sortit la confusió entre les dates i les dades, no són dates fàcils, però en qualsevol cas, i ho dic sense cap mena de falsa modèstia, jo crec que aquest és un dels temes centrals del moment que estem vivint i de l'oportunitat que tenim davant nostra. I ho dic de debò, és a dir, per mi no és una feina, no és un esforç estar aquí, per mi crec, d'una manera molt clara, aquestes de les activitats que ens poden marcar molt bé el que ha de ser un país nou, un país millor, un país pensat per servir a la gent i pensat per atendre les necessitats de la gent, i sens dubte és allò que paradoxalment podríem repetir en molts casos, però en aquest especialment és allò que fem en la foscor o en la discreció, allò que ens posarà en la llum. Moltes de les feines que estem fent, de fet molta de la feina que està fent la secretaria i que de fet vull aprofitar aquesta oportunitat per una vegada més agrair la feina que estan fent des de la secretaria, les dues direccions generals, transparència amb la Núria Espuny i també contractació amb la Mercè Corretja, a mi em sembla que és de les feines centrals d'aquest moment tan singular i tan especial. I per tant, quan parlem d'aquestes apostes de com gestionar una qüestió tan específica com és la gestió de les dades, no estem parlant només d'una qüestió administrativa. I per tant és fonamental, i per mi una primera reflexió és entendre l'oportunitat que tenim col·lectivament, com a conjunt, com a administració, però també com a país, per poder fer allò que avui en dia, i potser no de manera molt explícita, però sí de manera tàcita, constant, la gent ens està demanant, que és que posem l'administració al seu servei. I aquest és un canvi de paradigma, aquest és un canvi de paradigma que bàsicament comporta diverses decisions. La primera és afrontar les inèrcies. Tenim un seguit d'inèrcies que, òbviament, l'administració ha anat assumint al llarg de molts anys, de fer les coses d'una determinada manera. El que passa és que les circumstàncies canvien a molts nivells, canvien per la vessant tècnica i canvien per la vessant social o política o per la vessant ciutadana, i per tant les inèrcies s'han d'adaptar a aquestes circumstàncies, i això és així des d'una perspectiva òbviament de necessitat, però també és així des d'una perspectiva d'oportunitat. I a mi em sembla que és absolutament necessari fer-ho. També diguem-nos-ho clar, no som els primers, no som innovadors en això, ens encantaria, ho som en moltes coses, però en aquesta no ho som, arribem tard, hi ha molta altra gent que ho està fent i que per tant ens està servint per inspirar-nos sobre com fer-ho. I de fet, una de les feines que té la secretaria és precisament aprendre de les bones pràctiques que s'estan fent a altres llocs per poder
replicar allò que s'està fent arreu i que funciona. I per tant, des d'aquesta perspectiva, també crec que hem de ser humils a l'hora de dir que nosaltres arribem una mica tard, però que arribem tard no vol dir que no ho haguem de fer i encara menys vol dir que no ho haguem de fer bé. És evident que es tracta, en primer lloc, de construir una arquitectura institucional a l'alçada de les circumstàncies. Sabem l'objectiu, crear, construir, treballar, vestir una arquitectura institucional que sigui ètica, que sigui eficaç, que sigui oberta, que sigui eficient, que sigui responsable, que sigui transparent. Per tant, tot això ens ho diem 1.000 vegades, ho diem 25.000 vegades en els nostres comunicats externs i interns, però bàsicament del que es tracta és de crear una administració que estigui al servei de canviar la dinàmica. Fins ara l'administració s'ha relacionat amb la ciutadania d'una manera vertical, publicàvem els informes al diari oficial i una societat passiva els consultava. Escolta, això ja fa molts anys que no és així i fa molts anys que no ha de ser així. Per tant, estem en una nova era, estem en una nova realitat que ens obliga a fer les coses diferent. Per què? Perquè aquest sistema ha funcionat relativament en un moment en què hi havia una certa confiança amb l'administració. I per tant s'acceptava que les coses doncs, es feien així perquè creien o creiem o confiàvem en l'administració. És un fet, i no és un fet que passi a Catalunya, no és un fet que passi només a la Unió Europea, és un fet malauradament global, que hi ha una creixent desconfiança en l'administració pública. També com a conseqüència d'aquest accés a la informació de manera més horitzontal. I per tant es tracta de generar estructures que generin confiança. Aquest és el punt de partida. I si no som capaços d'entendre aquest canvi de paradigma en base a la necessitat de recuperar la confiança de la ciutadania en relació a les institucions, no prendrem les decisions que hem de prendre per poder fer els canvis que necessitem. Sense confiança, òbviament, l'administració no té aquell grau de credibilitat que necessita per poder gestionar el bé públic. Per tant, el punt de partida o la primera idea i en tot cas allò que el motor que fa que aquesta tasca, repeteixo, moltes vegades discreta, moltes vegades feta en la intimitat de, per dir-ho així, d'aquestes sales, doncs sigui tan necessària. Al final és d'aquestes activitats que la gent valorarà quan es faci sense reconèixer els qui ho han fet. Siguem-nos-ho, siguem també molt conscients d'això. I per tant, la nostra gran satisfacció serà el dia que la gent visqui de manera natural decisions i feines que s'han fet aquí i que no tindran ni un titular ni un punt verd potser en algun mitjà de comunicació. La satisfacció serà que funcioni. I per tant, també des d'aquesta perspectiva hem de ser molt conscients de quines són les nostres ambicions. Des del segon punt de vista, la segona idea, la segona proposta també, que a més és el motiu avui de la jornada. Quan parlem de dades obertes, quan parlem de política de govern obert, quan parlem de la necessitat de fer un govern obert, el que estem parlant és de la necessitat d'apoderar la ciutadania. I això vol dir un canvi de paradigma en el sentit de retornar a la ciutadania aquella capacitat de comprendre, de debatre, de criticar, de gestionar, d'esdevenir un actor públic, en definitiva, però sobretot per un objectiu que és establir, renovar aquest pacte de confiança mútua. Per tant, dades obertes com a element d'apoderar la ciutadania. No pot ser que tractem a la gent o a la ciutadania en tant que éssers passius, sinó que cada vegada més són éssers actius, som, perquè en el fons som ciutadania, som éssers actius i per tant hem de poder tenir la capacitat també de poder actuar d'alguna manera molt més directa de la que ho fem ara en, per dir-ho així, en la gestió d'aquest bé públic. Tercera idea. Estem plantejant no només una qüestió de caràcter tècnic, estem plantejant una qüestió de caràcter mental. No és només una qüestió de com fem les coses, és una qüestió de com ens situem davant del món. És un canvi cultural. És un canvi cultural profund.
canvi cultural que afecta l'administració i és un canvi cultural que afecta a la gent, i a través de la gent, òbviament, vindran mitjans de comunicació, empreses, entitats, organitzacions, inversors, el que vulgueu. És un canvi cultural. Un canvi cultural en el qual ens hi hem de situar per plantejar l'apertura de les dades des d'una perspectiva de gestionar una informació que de fet existeix. De fet, existeix. Aquesta informació existeix. Per tant, es tracta de fer-ne un ús que sigui útil. Òbviament, hi ha moltes maneres de posar la informació a coneixement públic, i jo crec que estem també des del punt de vista tècnic plantejant una qüestió de fons, que és passar de l'era dels PDFs a l'era de les dades. Per això, quan parlem de dades, estem parlant també d'un canvi de paradigma. O sigui, fins ara, fins fa no pas gaire, la transparència consistia en fer públic en format PDF les resolucions, les decisions, els acords, el que fos. Això no serveix, no serveix. És absolutament inútil. Ens pot tranquil·litzar la consciència fer-ho, i de fet, fins i tot, és millor fer això que no fer res, d'acord? Però no és l'objectiu, no és el plantejament, no va d'això la cosa. La cosa va de plantejar les dades de manera que siguin útils, de manera que siguin manipulables, de manera que siguin utilitzables. Utilitzables. El principi utilitarista també s'aplica en aquest aspecte perquè la gent en pugui ser partícip. Es tracta d'anar cap a un model col·laboratiu, cap a una gestió col·laborativa. Avui que està tan de moda això de l'economia circular, de l'economia col·laborativa, doncs es tracta d'això, també amb l'administració, també amb les dades públiques, també amb la gestió del bé públic. Cinquena idea que a mi em sembla també singular i que bàsicament faig en forma de titulars, perquè després de la jornada ja les aprofundirem, les aprofundireu vosaltres, però a mi em sembla que també és necessari veure-hi el valor afegit que té en termes d'eficiència. No es tracta només d'una responsabilitat respecte a la ciutadania, es tracta de veure-hi l'impacte positiu que té en termes d'eficiència. És a dir, es tracta de fer millor les coses des del punt de vista de la, per dir-ho així, de la dimensió ètica, però també de la dimensió pràctica. I en aquesta qüestió, a mi em sembla que els que treballeu en diferents àmbits ho noteu particularment, el benefici de posar a disposició aquestes dades no només serveix a la ciutadania, sinó serveix a la pròpia administració. És a dir, poder utilitzar a nivell intern les dades de diferents departaments no és un tema menor. No és un tema menor. Ens hi trobem molt sovint, ens hi trobem massa sovint, que hi ha unes barreres internes entre departaments, bàsicament perquè no tenim les eines o la capacitat tècnica, o fins ara no la teníem, per poder horitzontalitzar aquestes dades. I això no és un problema només de cara a la ciutadania, també és un problema de cara a l'administració. I recordo molt quan vam anar amb la directora de Transparència a París, un dels principis que a mi em va fascinar més i que crec que és una de les essències és el tell me once. Escolti, l'administrat, la persona, ha de donar la informació una vegada a l'administració. No pot ser que cada departament li demanem a la gent la mateixa informació quan la pròpia administració ja la té. Principis tan senzills com aquests, que ens poden semblar, jo crec, qüestions menors. No ho és. En absolut no és una qüestió menor. I encara menys quan la informació li hem proporcionat nosaltres. O sigui, si és la pròpia administració la que atorga la informació al ciutadà, el que no té cap sentit és que la pròpia administració li demani al ciutadà una informació que ja li ha proporcionat prèviament. Són coses de sentit comú, sí, però que no estem fent. No ho estem, i no ho estem fent en un moment en què es pot fer. No ho estem fent en un moment en què es pot fer. I com que es pot fer i s'ha de fer, el que nosaltres plantegem és fem-ho, senzillament, sense cap mena d'entrebanc. Una altra idea que a mi em sembla important, escolti, tampoc som ximples. Som també conscients de que tot això té algunes limitacions i excepcions que hem de tenir en compte. Per tant, quan algú ens diu, bueno, aquí començarem a parlar de tot, de la pornografia, un llibre que compartim molt amb el secretari de Transparència, Abim Chulhan, quan parlem de transparència, a mi sempre em ve al cap el concepte de la pornografia de les dades.
d'això hem de ser també una mica conscients. És a dir, no es tracta d'obviar que hi ha qüestions que tenen, òbviament, un caràcter de sensibilitat que fa que hagin de ser considerat excepcions. Temes de seguretat, temes de qüestions privades, la infància, és obvi. Per tant, hem de fer compatible les dues coses. Hem de fer compatible la gestió de les dades en el seu conjunt, sabent que hi ha circumstàncies particulars, concretes, que obliguen a que tinguem també una cura especial, entre altres coses perquè si no estem fent un mal ús d'aquesta informació pública, i òbviament es tracta de trobar l'equilibri, que hi és, que hi és. I en aquest sentit crec que també en la jornada d'avui d'això en parlarem. Però al mateix temps es tracta d'acabar amb aquest monopoli de l'ús de la informació per part de l'administració i al mateix temps de socialitzar. En un moment en què es parla tant de la privatització dels beneficis i de la socialització de les pèrdues, amb la informació passa una mica el mateix, em dóna la impressió. Es tracta de socialitzar el benefici que suposa la gestió de les dades. Per què? Perquè, en definitiva, no es tracta només de generar dades per gestionar millor, sinó també per donar oportunitats de caràcter social, de caràcter econòmic, de caràcter, per dir-ho així, fins i tot d'exportacions a nivell empresarial. No cal dir que tot això avui en dia amb la tecnologia actual es tradueix en coses molt pràctiques i cada dia descobrim noves aplicacions, noves apps que ens permeten òbviament donar una rendibilitat immediata a allò que fins ara semblava, per dir-ho així, un núvol d'informació que no sabíem què fer-ne, fins al punt de que avui a vegades hi ha més informació fora de l'administració que no dins. De fet, no a vegades, no, sempre, per definició. Hi ha molta més informació fora que dins. Per tant, el que ha de fer l'administració és poder gestionar, saber gestionar, aprendre a gestionar aquesta informació que hi ha fora. Perquè sempre a fora en sabran més del que sabem a dins, per una qüestió lògica de dimensió, no per cap altre motiu, per una qüestió lògica de capacitat. I això ho hem de saber veure, repeteixo, com una oportunitat. Una oportunitat des del punt de vista del progrés tecnològic. Una de les coses que quan fem la nostra agenda internacional en aquesta circumstància que ens toca compartir, que és que fem defes exteriors i al mateix temps fem transparència, de vegades hi ha qui veu contradiccions en això. I jo sempre explico que en el meu cas no només no és una contradicció, sinó que és una benedicció, perquè em permet explicar fora una de les coses que crec que han de ser un dels, per dir-ho així, motius d'orgull i de projecció internacional d'aquest país. No és cap secret que si algun sector en aquests moments té una gran capacitat de projecció exterior, té molt a veure en el cas de Catalunya amb les noves tecnologies, amb la recerca d'alt nivell, òbviament amb tot allò que està vinculat a la innovació. Doncs això ho hem de poder gestionar també des del punt de vista de l'administració. Ser un exemple, ser un model per la resta de països, com nosaltres considerem altres països en aquesta qüestió, ens ha de servir i serveix per poder anar fora no a demanar, sinó a oferir. Quan nosaltres sortim a l'exterior, la gran preocupació que tenim no és només explicar què passa i demanar suport, és al revés. És, escolta, nosaltres volem ser un estat, volem ser un país normal, ni millor ni pitjor cap altre, però perquè tenim coses a portar, perquè podem ajudar, perquè volem ajudar. I això és el que crec que, entre altres coses, estem fent, o hem de fer, o hauríem de fer, o esperem poder fer en temes com el de la gestió de les dades obertes. I vaig acabant. Nosaltres tenim la voluntat, òbviament, com a departament i com a govern, de que això sigui un pas que en definitiva vagin com vagin les coses els propers mesos, que esperem que vagin bé, que farem tot el possible perquè vagin bé, que tinc la confiança plena i absoluta de que no hi ha alternativa a que vagin bé, i per tant des d'aquesta perspectiva estem absolutament determinats a complir amb els compromisos electorals als quals hem arribat. Crec
que un tema com aquest, més tard o més d'hora, serà central. Serà central des del punt de vista tècnic i pràctic, sens dubte, però serà central també des del punt de vista d'allò que anomenem avui la imatge, la marca. Quan pensem en quins països són modèlics en determinades coses, sempre hi ha alguns països que en qüestions tècniques o de respecte a la ciutadania són un exemple, i en tenim alguns al voltant. Volem ser un d'aquests. Volem ser un d'aquests. No ho som encara. Podem ser-ho i volem ser-ho. Escolteu, sense cap complexa. Deia al principi, hem de ser humils per reconèixer que hi ha molta gent que ho està fent millor. Siguem-ho. Però això no vol dir no ser ambiciosos. Siguem també ambiciosos per voler ser com aquests països en els quals nosaltres avui ens emmirallem. Estem començant a construir una estructura que no serà fàcil, ja ho sabem, i a més ho patiu en pell pròpia contínuament, perquè és una situació complexa, perquè vol dir canvis de mentalitat, perquè vol dir canvis d'hàbit, perquè vol dir formació, perquè vol dir estar actualitzant contínuament protocols, perquè vol dir canviar formularis, perquè vol dir canviar maneres de fer que doncs, fins ara s'han fet d'una manera, potser durant dècades, i que s'han de fer d'una altra manera, ja ho sabem. Estem en l'era del canvi constant i de la revolució, per dir-ho així, de la innovació permanent. És l'era que ens ha tocat viure. Visquem-la, però visquem-la amb una actitud, crec, d'oportunitat i de projecció, que és el que nosaltres pensem, almenys és el departament, que podem fer. Dit això, malauradament, efectivament, per qüestions d'agenda no em puc quedar. Repeteixo que és un dels temes que crec que haurà de marcar l'agenda dels propers mesos i anys, i estic convençut que la jornada d'avui ens servirà com a mínim per motivar-nos col·lectivament de que estem fent el que havíem de fer, però que encara podem fer molt més del que estem fent. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, conseller. Em quedo amb una idea. Hem de ser humils, però tenim l'ambició amb el procés de construcció del nou país de ser un referent internacional en dades obertes, amb aquesta nova era del Big Data, i crec que tenim la capacitat i la possibilitat d'assolir-ho si ens hi comprometem tots. Tenim els elements, les eines i sabem com fer-ho, es tracta de fer-ho, i per tant, per això hem fet aquesta jornada, us hem convocat a tots i esperem que aquesta jornada us sigui útil i que ens serveixi per poder ser coherents i conseqüents amb la nostra ambició i assolir els nostres objectius. Seguidament ja començarem amb la jornada. En primer lloc, la directora general de Transparència, Dades Obertes i Qualitat Democràtica, la Núria Espuny, us farà una petita presentació de l'enfocament de les nostres polítiques de dades obertes i de les oportunitats i beneficis que pot implicar. En segon lloc, passarem a una part més operativa, en la qual el Xavier Puig, el cap de l'àrea TIC del departament, us explicarà quin és el projecte que volem impulsar en matèria de dades obertes. I després el Quim Dorda, el subdirector general de Transparència i Dades Obertes, us concretarà quin és el pla de treball que tenim previst, què implicarà per vosaltres, com ens posarem en contacte amb vosaltres i què podem fer durant els propers anys. Finalment, hi haurà una ocasió perquè compartim i expresseu els vostres dubtes, feu les vostres preguntes o debatem col·lectivament què és el que hem de fer i com podem millorar el projecte que tenim entre mans, i finalment ja farem una cloenda i acabarem. Per tant, Núria. Bon dia, benvinguts i gràcies per la vostra assistència. Bé, com ha comentat en Jordi, jo soc la directora general Núria Espuny de Transparència, Dades Obertes i Qualitat Democràtica. I avui el que pretendem és explicar-vos una mica la importància d'aquest nou concepte de les dades obertes, no? Coneguda més internacionalment com a l'Open Data. I com pretenem desenvolupar, us volem explicar també com pretenem desenvolupar aquest àmbit dintre la nostra
de la nostra organització. Bé, deixeu-me començar amb una frase de la Beth Nova, que va ser qui va dirigir la iniciativa del govern obert amb el president Obama, que ella deia que la capacitat de participació de les terceres parts és el que fa que les dades obertes siguin realment transformadores, no? És la compartició d'aquest coneixement, d'aquesta informació, de la intel·ligència compartida, que és molt més potent que la intel·ligència individual, el que fa la potència de les dades obertes, no? I avui, doncs, és precisament això el que us volem traslladar, la potència que té l'obertura de les dades, precisament per transformar aquesta organització, tant organitzacions internes com externes, per caminar cap al govern obert. Bé, jo el que vull primer és introduir-vos, no? Posar en context el tema, explicar d'on venim i on estem ara, i després entrar en matèria explicant-vos aquest concepte de dades obertes i els beneficis i les oportunitats que això ens comportarà. Seguidament en Xavi Puig, el director de l'àrea TIC del departament, us explicarà el projecte que estem duent a terme dintre la Generalitat en aquest àmbit, i el Joaquim Torda, el subdirector de Transparència de les Obertes, ens explicarà una mica el procés d'obertura, el pla de treball que volem dur a terme. I acabarem, doncs, com comentava el secretari, amb un torn de preguntes i dubtes i aclariments que pugueu tenir. Bé, doncs, com ja sabeu, aquest concepte de govern obert, basat en el que és la transparència, el rendiment de comptes, la participació ciutadana, doncs avui està amb la taula, amb l'agenda de tots els governs de tot el món, no? És, de fet, amb algun article acadèmic cap al 1957 ja s'esmentava el concepte, però el veritable impuls va ser el 2009, quan el president Obama va crear la iniciativa per al govern obert, no? El seu primer dia al càrrec va signar un memoràndum amb totes les agendes governamentals dirigides a fomentar la transparència, la participació, la col·laboració entre la ciutadania i la seva administració. I entre d'altres objectius, aquesta signatura obligava a controlar la qualitat de les dades públiques i a publicar-les en format reutilitzables i amb un portal que es va crear expressament per potenciar aquesta obertura de les dades obertes, no? I llavors, aquest govern obert, no? El concepte aquest de govern obert, què és? Doncs se sustenta amb tres pilars, que és transparència, participació i col·laboració. Transparència, en el sentit de donar tota la informació que tenim de la nostra activitat com a govern, com a administració pública, de forma oberta. Participació en quant a fomentar que la ciutadania participi en les polítiques públiques i ens ajudin a prendre decisions. I col·laboració en quant a la cooperació, com comentava el conseller, no? Aquesta potència dels agents externs que ens poden ajudar, per exemple, a la cocreació de serveis i productes, no? Llavors, l'obertura de les dades, com veurem, no és l'objectiu, és un facilitador per l'assoliment precisament d'aquest govern obert, no? D'aquest demanar participació a la ciutadania, el control que ens han de fer, el dret a la informació pública. Per situar-nos una mica en quant al marc jurídic, jo no entraré en el detall de tots perquè primer no soc jurista i segur que ho faria fatal, però només fer-vos esment de que hi ha molta normativa al respecte, des de directives Unió Europea fins a acords de govern de la Generalitat, passant per una llei estatal, passant per una llei catalana. Tota aquesta normativa, però, fa èmfasi en l'obertura de les dades i en el foment de l'ús de formats oberts per facilitar precisament aquesta reutilització de la informació pública. Al respecte del marc tecnològic, en quant a dades obertes no comencem pas de zero, ja que tenim uns antecedents amb el tema de l'obertura de dades que remunten al 2009-2010, quan hi ha l'actual director d'Atenció Ciutadana, en Jordi Graells, que tenim per aquí, un visionari amb el seu temps ja va intuir que el futur aniria per aquí, ja van muntar, van fer aquest portal de dades obertes que actualment té 1.500 datasets. Doncs bé, aquest portal de dades obertes, de fet, està dintre un context d'un portal de govern obert, que el que integra és aquest portal de dades obertes i dos portals més, un de transparència Generalitat, on publicitem tota aquella informació que proactivament ens obliga la llei a publicar, la llei de transparència, i un altre portal de participació amb eines, doncs, per permetre la participació ciutadana, per exercir el dret de participació.
I a més existeix un altre portal, un cinquè portal, que és el Transparència Catalunya, que aquest conté els enllaços o els links o l'accés a tots els dels portals de transparència, a tots aquells ens subjectes per la llei de transparència, municipis, partits polítics, entitats. Al respecte al marc organitzatiu en què ens movem, doncs estem en un, existeix el Departament de Transparència, que té la competència en aquest àmbit, el d'Afers i Relacions Institucionals Exteriors i Transparència, que el fet de que ja tingui el nom de transparència amb el seu nom, doncs, bueno, ja dona rellevància de la importància que se li ha volgut donar en aquesta legislatura al tema, no? De fet, com a curiositat, només existeixen 3 comunitats autònomes que tinguem transparència com a nom al departament, que és Balears, a Comunitat Valenciana i nosaltres, com a indicador. A més, existeix una secretaria sectorial de transparència i govern obert que també posa amb èmfasi, no, el fort que estem aportant en aquest àmbit en el govern. I a banda, com a òrgan de coordinació transversal, hi ha la CITGO, que és la Comissió Interdepartamental de Transparència i Govern Obert, que està presidit pel conseller Romeva i que informa en part tots els secretaris generals, alguns secretaris sectorials, alguns directors generals, per sota de la qual existeix una comissió a nivell més tècnic-operatiu conformada per persones de coordinació amb els departaments, el que diem les unitats d'informació, que són els nostres interlocutors a nivell de, més operatiu als departaments. Però bé, entrem una mica en matèria. Que són les dades obertes. Les dades obertes són dades que qualsevol pot accedir, pot utilitzar, pot compartir quan vulgui i per al que vulgui. Tan simple com això. Llavors, són dades que qualsevol pot utilitzar per qualsevol finalitat, inclosa la finalitat comercial. Són dades que s'han de donar de forma gratuïta, en formats reutilitzables i tractables. Per tant, hem de fugir dels PDFs, tendir cap a Excel, cap a formats de CSVs. Fàcilment accessibles, és a dir, les hem de posar disponibles a través de webs que puguin ser accessibles des de qualsevol lloc i per tothom. S'han de poder compartir de forma fàcil. I a més hem d'intentar que no siguin dades agregades, és a dir, intentar donar el nivell més detallat possible. I a poder ser, si existeixen, amb estàndards internacionals, que el que ens permetran precisament és poder comparar conjunts de dades similars com poden ser, per exemple, els pressupostos dels diferents municipis. Ara deixeu-me fer una analogia, una mica per acabar d'entendre el concepte, amb les dades obertes, que són com els ingredients quan volem fer un pastís, no? On el pastís, doncs, és la informació que voldríem traslladar o el coneixement que volem traslladar amb aquestes dades a la ciutadania. Hem de donar els ingredients perquè els cuiners, els ciutadans, puguin elaborar-se el seu pastís al seu gust. És a dir, hi haurà gent que li agrada més la xocolata i hi haurà gent que li agrada més els fruits secs. Però a la vegada també hem de donar un pastís fet, que serien no, les gràfiques o aquella informació que nosaltres volem traslladar a la ciutadania. Doncs hem de poder cuinar també pastissos per aquella gent que o no sap cuinar o no vol cuinar. I a més, el que hem de fer és formar cuiners, és a dir, donar eines, donar mecanismes, guies, formació, cursos, perquè la ciutadania pugui anar-se utilitzant aquestes dades per construir les seves gràfiques, per construir els pastissos al seu gust. I quines són aquestes dades que poden ser obertes o què hem d'obrir? Bé, jo aquí l'èmfasi el vull posar en que la pregunta no és quines hem d'obrir, sinó com les hem d'obrir, en el sentit de que el que hem de fer és obrir qualsevol dada. Aquestes dades que nosaltres utilitzem el dia a dia són dades susceptibles de ser obertes. I bueno, potser és una afirmació molt agosarada i tothom tenim molta feina i això suposa càrregues de treball que hem d'assumir, però i bueno, el que farem és anar prioritzant. Després el Joaquim ja us detallarà el pla de treball o el procés d'obertura que tenim pensat, però sí que m'agradaria que us quedéssim una mica amb la idea de que aquestes dades són públiques, o sigui, són dades que la ciutadania ens les pot demanar per una altra via, com és el dret d'accés, i que per tant les hem d'anar obrint. De fet, els límits que aplica
La llei al respecte de les dades són les mateixes que s'aplica pel dret d'accés, com són temes de seguretat pública, de dret de menors, de tutela judicial efectiva. Llavors, nosaltres des de la Generalitat volem fer un salt qualitatiu i des de la Secretaria estem treballant per posar, implementar infraestructures i eines per fer possible aquesta màxima obertura de les dades. També voldria fer una mica de rellevància amb la distinció entre dades obertes i dades protegides, és a dir, no totes les dades personals són dades susceptibles de protecció. Els beneficiaris de subvencions, els adjudicataris de contractacions, són exemples clars de dades personals que són obertes, que han de ser obertes. I de fet, la mateixa llei de transparència és qui ens fa aquesta distinció, tot indicant que cal avaluar i ponderar l'interès públic al respecte de publicar les dades personals. No? A més, la mateixa llei ens recorda que hi ha dades personals que sí que estan especialment protegides, no? Com és temes d'afiliació, ideologia, religió, salut. I per què? Quins són els beneficis que puc aportar a la ciutadania? Quines són les oportunitats de millora que pot representar per la nostra organització? En Francis Mott, quan era ministre britànic del gabinet de presidència, va dir en una conferència en el marc d'una cimera internacional de governs oberts que les dades són la matèria prima primera de la nova revolució industrial. Doncs bé, jo crec que realment l'impacte tecnològic que estem vivint, que estem atravessant actualment, és immens i que la possibilitat que això representa són infinites. El gran potencial que tenen les organitzacions, tant les públiques com les privades, serà precisament aquesta capacitat de generar, en funció de la quantitat de dades que siguem capaços de generar i de tractar. I per què obrir les dades? Per tant, aquesta importància d'obrir les dades, doncs, un tema d'eficàcia i eficiència de l'administració, d'accessos de dades de forma immediata, d'agilitzar els processos burocràtics, com comentava el conseller, de presa de decisions en base a dades objectives i indicadors, d'interoperabilitat de les dades entre ens públics, un tema de democratitzar l'accés a les dades són públiques, pertanyen a la ciutadania i li hem de fer un retorn, per millorar i crear nous serveis públics, modernitzar les administracions, per exemple, amb apps mòbils. És un tema de creixement econòmic, de crear nous models de negoci, de nous llocs de treball, de fomentar la emprenedoria, de millorar el creixement econòmic basat en el desenvolupament dels serveis digitals. Les empreses utilitzaran aquestes dades buscant oportunitats de negoci, nínxols de mercat no existents per crear nous serveis i productes. És un tema de col·laboració públic-privada, foment de la recerca i de la innovació, de qualitat democràtica. És un tema de donar informació a la ciutadania perquè puguin participar i controlar-nos. Un tema de transparència, de rendició de comptes, de recuperar la confiança de les nostres institucions amb la ciutadania. Ara el que voldríem és mostrar-vos uns petits exemples del que es pot arribar a fer amb les dades obertes, visualitzant els beneficis que poden tenir comportar per la societat, per la ciutadania, però també internament per la nostra organització. Llavors, per exemple, en l'àmbit d'innovació econòmica, com comentava abans, aquestes dades obertes poden donar suport al creixement econòmic en base a la creació de nous productes i nous serveis. Per exemple, Eixos és una empresa que el que fa és ajuda a la gent a trobar, quan vol crear un nou negoci, doncs l'ajuda, per exemple, diu, vull una sabateria. Doncs ell li diu, mira, doncs, aquí és el millor lloc on pots posar una sabateria perquè en un quilòmetre a la redona no n'hi ha cap i a més els locals buits que hi ha són aquest, aquest i aquest. Bueno, doncs ell agafa dades del cadastre i altres dades, les tracta i pot donar aquesta informació. O, per exemple, també en temes d'obrir les dades aporta beneficis directes a la ciutadania, com és el cas de l'Estat colombià, que va crear una app que permetia, allà es veu que un mateix producte, un mateix medicament genèric, en funció de la farmacèutica que te'l comercialitza, doncs té costos diferents, preus diferents. Doncs, bueno, amb aquesta app la ciutadania podia veure pel mateix genèric els costos de les diferents farmacèutics i per tal un benefici directe d'estalvi de diners al ciutadà. Un tema d'ajudar la ciutadania a prendre decisions. Una web en base a les dades, poder saber quins al·lèrgens porten determinats aliments. Tema de recerca, obrir les dades generades pel camp de la investigació, que són diners
públics, per exemple, que s'han invertit en una investigació, que et puguin retornar per poder ajudar a altres investigacions posteriors. De fet, a la Unió Europea hi ha una iniciativa que estableix que a partir del 2020 tots els treballs científics fomentats amb fons públics han de tindre accés obert precisament per aquest retorn de la inversió. Tema de qualitat democràtica, poden ajudar a facilitar l'exercici de la transparència. El portal de Brasil és un referent, i el posen com a exemple exitós, de dades obertes per reduir la corrupció i controlar la despesa pública. L'obrir dades, a més, genera que coses que potser legalment no eren incorrectes, però potser èticament sí, doncs que tu si saps que una cosa serà pública i es visualitzarà, segurament ja no la faràs. No? Va suposar, per exemple, una despesa i una reducció en la despesa de les targetes de crèdit del funcionariat. O per un tema també d'investigació, el periodisme de dades, no? Com és el cas d'una... es va poder destapar un frau bilionari amb el sector de les organitzacions benèfiques a Canadà. Temes d'activisme, aquesta web de la realitat de l'ajut d'Intermón Oxfam dona informació molt clara i visual de xifres de cooperació de les institucions catalanes amb el desenvolupament internacional. Dona informació que permet anàlisis de determinats àmbits. I també, com us comentava, no només ho cal veure des d'una perspectiva, que és molt important, de suport i d'ajuda al sector, a la societat, a la ciutadania, sinó que també comporta uns grans avantatges interns. Per exemple, el tema de la millora de la qualitat de les dades, és a dir, el fet de que nosaltres haguem de posar a disposició oberta les dades ens obliga a fer un exercici previ d'endreçar a casa nostra i de revisar la qualitat d'aquestes dades abans de publicar-les. Un tema de compartició de dades entre departaments, és a dir, ara si ho tenim en un lloc comú amb tothom podem accedir, ens podem estalviar tota aquesta integració que teníem que fer abans entre sistemes d'informació amb el cost tecnològic que comporta tot això i reservar aquesta integració tecnològica en casos de que sí que hi ha una traçabilitat de l'accés de les dades, però en altres casos no és necessari. Per tant, ens facilitarà la interoperabilitat de les dades entre òrgans nostres del sector públic. O una presa de decisions, el fet de tindre dades obertes ens permetrà fer un anàlisi més acurat de determinats aspectes i les nostres decisions les podem prendre en base a evidències, a dades objectives, a indicadors. O pel suport a la transparència, en les dades obertes, com us comentava, podem cuinar pastissos, no? Crear gràfics dinàmics, interactius, que ens ajudin a traslladar aquesta informació a la ciutadania de forma més comprensible i amb llenguatge ciutadà. En aquest sentit, us vull convidar que doneu una volta pel portal de transparència de la Generalitat, que hi ha un apartat que és anàlisis de dades, on actualment expliquem les dades pressupostàries i contractuals amb uns gràfics dinàmics i interactius i, com comentava, utilitzant llenguatge ciutadà. I és cap aquí on hem de tendir, és a dir, intentar cada vegada posar més de fet estem treballant això, el Javi després us ho explicarà, de posar més pastissos per poder... I bé, ara deixeu-me acabar amb aquesta imatge que crec que resumeix una mica tot el que us he estat explicant. No? Les dades per si soles no són el valor, no és l'objectiu, sinó que és el mitjà. És quan obrim aquestes dades que ens permet transformar el coneixement, perquè com comentava abans, la intel·ligència col·lectiva és immensament més potent que la intel·ligència individual. I aquest és el coneixement que necessitem, no? per actuar, per donar respostes, per prendre decisions, per trobar solucions, per crear i millorar els nous serveis. És el valor de les dades, l'utilització el que porta aquest valor. No? I així que bé, us animo a incorporar-vos amb aquesta transformació, amb aquesta nova revolució industrial que estem vivint per aconseguir que aquest nou país que estem construint sigui referent i capdavanter, un govern obert, sigui referent i capdavanter amb transparència i que sigui referent i capdavanter amb dades obertes. Moltes gràcies. Dono la paraula ara al Javi Puig, que ens explicarà el projecte de dades obertes a la Generalitat. Molt bé. Bueno, primer de tot, us he d'avisar. La meva dona està a punt de tenir un criu, és el tercer. Val? Ja van sortir a comptes el dia 9.
tinc el telèfon aquí, si truca, només agafaré la seva trucada, d'acord? O sigui, esteu avisats. Segon, sóc enginyer i us explicaré una cosa tècnica. Val? Això sempre és molt perillós. Val? Intentaré fer-ho de la manera més planera i començaré amb un exemple. Val? De fet, és un exemple que m'acompanyarà en tots aquests 10 minutets que us explicaré. Mireu, el govern té publicada una aplicació mòbil, val? Pels ciutadans, que es diu Cobertura Mòbil. Val? És una aplicació molt simple que el que fa és agafar la posició de l'usuari i, a més, agafar el nivell de cobertura que té aquell usuari en un determinat punt. Val? Amb aquesta informació i la informació de molts usuaris que tenen aquesta aplicació instal·lada al seu telèfon mòbil, el que es fa és crear un mapa de cobertura de tot Catalunya, en el qual qualsevol usuari pot consultar a qualsevol punt de Catalunya el nivell de cobertura real que té una operadora determinada i prendre decisions de si vol canviar d'operadora o no, però amb informació real. Val? Bueno, això està molt bé, vam fer un pas que a més és publicar totes aquestes dades en format obert. Per tant, si anem al portal de dades obertes, aquest és un dataset, no? Un conjunt de dades que tenim publicat en el portal de dades obertes. I això què implica? Que no només podem veure les dades cobertures, que ja per si està bé, però podem arribar a veure coses com aquestes. L'exemple que us posaré ara, ho situo, és l'11 de setembre de 2015, val? Que va haver-hi una manifestació a la Meridiana, no sé si us en recordeu, val? I això és posar tots els punts que van passar aquell dia de forma animada. Val? Aquí encara no veieu gaire cosa perquè és la matinada, la gent no es mou gaire a matinar, però aquí veieu algú que se'n va cap al Pirineu d'Osca. I ara comença el dia a girar. No? I veieu que en un cert punt, en un cert moment del dia, la gent va cap a Barcelona. Val? Tothom es concentra cap allà. Val? I a un cert moment veurem que toc de Diana, dispersen-se i tothom se'n va cap a casa una. Val? Veieu que ara la gent ja comença a marxar i se'n van a dormir. Val? Si em centro a Barcelona, veureu el mateix fenomen, encara és de migdia, val? Però veureu que en un cert moment del dia la gent es va concentrant a un determinat punt a la Meridiana. Val? Veieu com avançant el dia, la gent va, no? Animant-se, volen estar junts i decideixen tots trobar-se a la Meridiana. Val? I en un moment, vinga, fora, i tothom cap a casa també. Val? Per què us explico aquest exemple? Primera, perquè és el dataset, el conjunt de dades més gran que tenim actualment al portal de dades obertes. Val? Perquè us feu una idea, són 20 milions de punts. Val? I aquí el que estem fent és analitzar aquests 20 milions de punts i ensenyar-los en pantalla. Val? Segona cosa, no només serveix per dades de cobertura mòbil, serveix per altres coses. Tant al govern com per analitzar mobilitat de les persones, des del punt de vista de territori o des del punt de vista d'interior, que pugui veure determinades concentracions d'usuaris, fins a millorar el transport públic, etcètera, etcètera. El que al final és una mica la visió que pot utilitzar tant el govern com un ciutadà que s'inventi doncs, una altra cosa. No? Per exemple, la gent d'Eixos, que ha comentat la gent abans la Núria, pot utilitzar aquestes dades per saber els polígons industrials de Catalunya si estan coberts o no estan coberts en matèria de telefonia mòbil, que de fet el seu objectiu és dotar d'informació útil al sector privat per instal·lar una determinada empresa en un determinat lloc. Val? Molt bé, el que us deia, perquè us feu una mica a la idea d'aquest volum de dades que us deia, no? 20 milions de punts d'aquest conjunt de dades de cobertura mòbil. El següent en arribar és el de contractacions de la Generalitat, 145.000 dades, per entendre'ns. Després els pressupostos de la Generalitat, 65.000 més o menys, i després un altre tema que estem treballant també, el registre d'ens de sector públic, que actualment tenim uns 6.000 registres. Bueno, veiem que el nostre sistema és capaç de tractar grans volums de dades. I això per què us explico? Perquè lligant una mica amb el que deia la Núria i intentant oferir un millor servei al ciutadà, estem treballant amb una plataforma, val? Amb uns objectius, que és augmentar la qualitat de les dades i la quantitat de les dades que oferim ara mateix a la ciutadania, sobretot que no sigui un PDF o sigui un fitxer Excel, sinó que aquesta informació sigui interoperable, que els usuaris que ho vulguin puguin agafar aquesta informació, connectar-se automàticament, crear aplicacions mòbils, crear visualitzacions a casa seva, que sempre estiguin actualitzades perquè estan connectades amb les dades del govern. Val? Els oferim tota aquesta informació perquè la puguin reutilitzar de la manera que ells vulguin i segurament la reutilitzaran de millor manera que fins i tot nosaltres podríem arribar a pensar. Val? També alinear una mica l'estratègia de la Generalitat en matèria d'estandardització de totes aquestes dades. No?
està bé publicar les dades en obert, està bé que siguin interoperables, però a més, el que és interessant és que aquestes dades es vagin d'alguna manera estandarditzant d'acord amb allò que ens diguin els diferents estàndards europeus. No? I una mica estem treballant també perquè totes aquestes dades acabin sent interoperables i comparables. No? Que algú pugui comparar doncs, la situació de Catalunya en determinades coses amb la situació de Llombardia amb el mateix aspecte. I per últim, i jo crec que és de les coses més importants, el pastís que deia la Núria, la creació de visualitzacions que ens ajudin a explicar allò que tenim en el nostre negoci. Val? I d'una manera molt senzilla. I deixem que torni a l'exemple de la cobertura mòbil. Us he explicat, hi ha moltíssimes dades, però perquè veieu una mica la gran potencialitat que té la plataforma que estem muntant, això ho hem fet, per entendre'ns, és dues tardes, no?, d'algú que s'ha entretingut a fer-ho, vale? Però algú que tingui una miqueta de ganes ho pot fer ràpid i un cop has après és res. Val? Però fixeu-vos, aquí hi ha diferents gràfiques, vale? I ara veureu amb aquest exemple com les gràfiques van interactuant entre elles. Quan jo selecciono una determinada dada, automàticament se m'actualitza tota la informació. Val? En aquest cas el que farem, el que en primer lloc veureu el punter, si el seguiu, va agafar una determinada província, val? Fixeu-vos que les dades s'han actualitzat, val? Aleshores anem a veure una determinada comarca, el Baix Llobregat en aquest cas, totes les dades s'actualitzen, nosaltres podríem arribar a seleccionar un determinat municipi, però el que farem és seleccionar les dades d'un període determinat. Val? El que fem amb el cursor és seleccionar les dades d'un mes determinat i veieu que tota la resta de dades se m'està actualitzant. I el que anem a veure és a la comarca del Baix Llobregat quins són els punts que tenen, o quants punts a la comarca del Baix Llobregat tenen cobertura en 3G. Val? I tot això fet en temps real. I tot això exposat al ciutadà. És a dir, el ciutadà és qui pot jugar amb aquestes dades. A banda de nosaltres oferir-li les dades interoperables, connectables, obertes, li cuinem un pastís perquè pugui visualitzar aquestes dades de la manera que ell vulgui o de la manera que nosaltres hem cregut més adient per comunicar aquell projecte que nosaltres tenim entre mans. Val? Bé, quin és el nostre projecte? Aquí és la part més enginyeria, que jo, a mi em mola molt, però vosaltres potser és més pesat. Però, sobretot, important, missatge. El centre que veieu aquí és el nostre gran projecte. El centre és el lloc on posem les dades. Val? I la plataforma que hem utilitzat per posar les dades és una plataforma que ofereix serveis. Val? Serveis que nosaltres com a transparència podem utilitzar, com a dades obertes podem utilitzar per cuinar coses, o serveis que vosaltres com a departament podeu utilitzar per cuinar coses. Val? La idea és no només es posen les dades en obert perquè ho digui una llei o perquè vosaltres ho voleu, sinó perquè a més us ofereix un servei a vosaltres. Podeu visualitzar aquestes dades de la manera que vosaltres vulgueu, pel fet que estiguin a la portal de dades obertes. Podeu crear gràfiques de visualització molt senzilles, val? D'una manera molt fàcil. Ja ho hem fet, ho estem fent internament, però és qüestió de tarda i no cal un enginyer al darrere que ho pugui fer. Val? És molt senzill, de veritat. I la visualització no només ha de ser en format gràfic, també pot ser en format de mapes. Val? Podem utilitzar múltiples plataformes. Jo us recomanaria Instamaps, és una eina pròpia que a més va molt bé, val? I molt senzilla de fer servir. Però podem fer servir qualsevol. Fer cercadors de les nostres dades. De fet, ara ho estem fent el cercador d'ENS i el cercador del Tribunal de Contractació Pública de Catalunya, val? I en aquest cas els estalvis de costos que hem tingut és més del 50% a l'hora de fer-ho per utilitzar aquesta plataforma. Val? O fer aplicacions mòbils que podem fer nosaltres mateixos o aplicacions mòbils que podem deixar que la ciutadania es faci. No? Un típic exemple és l'aplicació aquesta de quan trigarà el meu autobús en venir. Val? Doncs algú ha penjat les dades del transport públic a una web de dades obertes i aquesta web deixa connectar-se a aplicacions mòbils de manera que qualsevol ciutadà pot crear una aplicació que el que faci sigui visualitzar quin és el temps d'arribada del meu autobús. Val? I important també, la part de dalt era la part ciutadana, la part de baix és la part d'administració. Per què m'interessa això? Perquè és realment interessant poder connectar dades que siguin obertes des del punt de vista, que no hagin de ser ocultes pel que sigui, no? Perquè tenen temes de l'IPD, etc, però dades que d'alguna manera podrien servir entre dos back-office de la Generalitat, no? Dues aplicacions de la Generalitat que
una és la generadora i una altra consumidora de dades, realment fer una unió dels dos back-offices dintre de la Generalitat doncs, és molt costós en temps i en diners. Fer una unió dels dos back-offices a través de la plataforma de dades obertes és molt econòmic. De fet, publiqueu les dades i no és la meva dona, perdoneu. Publiqueu les dades i automàticament des de qualsevol back-office de la Generalitat es poden utilitzar aquestes dades. Val? Per últim, reforçar una mica el que us he anat explicant. Quines millores ens aporta aquesta nova plataforma? Bé, sobretot, oferir serveis. Aquest és el titular que vull que us quedeu. Oferir serveis tant a la ciutadania com a nosaltres mateixos. Gestió automàtica dels múltiples formats de publicació. D'acord? És a dir, pugem un fitxer i automàticament la plataforma publica en qualsevol format obert. Facilitar la creació dels pastissos per part de vosaltres. Nosaltres fins i tot us podem ajudar, tenim una oficina tècnica que pot ajudar-vos a crear pastissos. Millorar l'accés de la ciutadania perquè pugui reutilitzar les dades. Millorar la interoperabilitat d'eines de la Generalitat, com us comentava, connectar aquests back-office, val? Si és possible, si no hi ha dades particularment sensibles allà dintre. I per últim, doncs, disposar d'un únic dipositori d'informació, no?, que ens permeti a tots tenir una visió global d'aquelles dades que podem publicar en format obert cap a la ciutadania. Val? Bueno, fins aquí acaba la meva intervenció, no me n'he hagut d'anar a la meitat. Bona senyal o mala senyal, també us dic, és una fal·làcia el que la lluna plena porta els nens. Va ser ahir i res. Val? I ara, si de cas, passo la paraula al Joaquim Dorda, que us explicarà una mica tot el procediment que anirem fent en els propers dies. Truca a la teva dona que ja es pot posar. Sí, ens ha anat bé això. Bé, el conseller ens anunciava des de la Tril el fet que hi ha una part interna, una part que no es veu, la part aquesta de cuina, i com tothom ja deu tenir una il·lusió ara, després de veure quines són les experiències que es poden fer amb dades obertes, de com ens hi posem. De fet, la Generalitat ja fa temps que s'ha posat a fer deures de publicar dades en obert, i en aquest sentit hi ha una experiència prou positiva, que és la que recollim i la que evidentment ara li volem donar nou impuls i continuïtat. Hi ha un petit esquema d'aquest trànsit, d'aquesta manera de fer, que els fixem en aquest circuit. És un circuit que en el fons seria un circuit ben clàssic d'una gestió del canvi, en el que evidentment hi ha un moment inicial, un moment que arrenquem, després fem tota una sèrie de passes i finalment, evidentment, tornem a replantejar-nos si allò que hem fet ho hem fet prou bé, és millorable, el que sigui. Anirem valorant cada una d'aquestes qüestions i anirem veient què hi podem fer en cada una d'aquestes parts. El moment d'arrencada, el moment de diagnòstic, han sortit tota una sèrie d'elements al llarg de l'exposició que hem tingut. Per exemple, el fet de que podem tenir un determinat marc jurídic que ens fixi determinades condicions, regles del joc. Estem parlant de que podem ser, per un costat, tenir obligacions de llei de transparència d'haver de publicar determinades dades, com per exemple seria en el tema dels contractes. També podria ser que tinguéssim algunes limitacions i que haguéssim de vetllar per la protecció doncs, de determinades informacions de tipus personal o de l'infància, però sobretot el que també hem de valorar és d'allò que tenim, quina utilitat podem treure en el moment de publicar-ho. Penso que són moments de reflexió que val la pena de fer. Aquesta fase de diagnòstic, tant pot ser una fase de diagnòstic que ens costi una reunió de 15 minuts com una feina d'unes setmanes, però resulta necessària si després el que pretenem és que allò que hem publicat tingui realment una utilitat. El conseller ens demanava, volem dades perquè puguin ser utilitzables. En aquest és el moment en què penso que val la pena de tenir present aquesta valoració. Una altra qüestió que també és important de veure són els costos que estan associats a aquestes operacions. Algunes vegades les dades obertes són molt senzilles d'obtenir perquè els back-offices estan ja preparats per poder treballar amb elles, és a dir, que els sistemes doncs, ja amb la tecnologia ens permet accedir a determinades informacions d'una manera senzilla, tenim un viu, tenim no sé, determinades maneres de recollir informació, en d'altres casos no. És a dir, els sistemes són sistemes complexos en què treballen amb bases de dades que estan fetes a mida i obtenir informació significa fer una altra programació per poder obtenir-les. Per tant, aquest moment d'anàlisi ens ha de fer també valorar quins esforços haurem de fer i quins resultats en obtindrem després.
Feta la fase de diagnòstic i decidit que allò ho volem obrir i s'ha d'obrir, hem de preparar les dades. Preparar les dades és, en el fons, l'element fonamental tècnic. Aquí ja estarem parlant, per tant, d'una feina que hem de fer multidisciplinar, que segurament ja s'escapa del que seria la pròpia unitat de negoci, i hauran d'intervenir altres persones, possiblement des de l'àrea TIC, l'àrea d'organització, etc., i nosaltres mateixos. En el moment de preparar les dades hem de tenir clar de quina font les obtindrem, quina periodicitat s'hauran d'actualitzar, que realment les estem posant completes, identificar quines són les metadades que permetrà que un ciutadà, un empresari, un emprenedor, un científic pugui localitzar-les de manera senzilla, i sobretot també haurem de documentar bàsicament com hem construït aquell fitxer, perquè al cap de 4 dies algú ens pregunti què hi heu posat o si hi ha alguna incidència, sapiguem recuperar doncs, la informació. Preparat el fitxer i ja una vegada el disposem, entra el moment de l'obertura pròpiament de les dades. Aquesta dada que ja hem construït no és pública fins que evidentment no l'hem col·locat en un repositori. El Xavi Puig ens parlava de la plataforma, en aquest cas estem parlant d'una plataforma potent com és Sòcrata, però poden ser d'altres plataformes o altres repositoris. En tot cas, sí, ha de ser accessible des d'aquest entorn web. I l'accessibilitat, a més, ha de comportar altres elements auxiliars. El fet de que la informació l'hem de tenir catalogada. Abans, quan entràvem aquí a la reunió, hem d'estar conversant amb altres companys i en aquest moment tenim algunes dades publicades en obert que no les tenim prou ben catalogades. Això ho hem de superar-ho, és a dir, que la Generalitat ha de tenir realment el catàleg immaculat de tot el que té publicat amb dada oberta perquè sigui un canal senzill de cara a que tothom el localitzi. Evidentment, hi ha una part de gestió que s'ha de fer. No és suficient saber que hem col·locat un fitxer en un entorn, en una plataforma, s'ha d'estar al cas de les incidències, les caigudes, les reactualitzacions, que no hi hagi cap problema de funcionament, alhora que es pot donar la necessitat d'haver de gestionar consultes, incidències, que evidentment s'han de resoldre. En aquest sentit, des de la Direcció General, des de la Secretaria, disposarem d'aquesta oficina de governança de dades que tècnicament ens ajudarà a mantenir el portal sempre a punt. Un element més que s'ha de fer un cop disposes de les dades i les deixat en obert és el que avui és el leitmotiv del programa, que són els pastissos. És a dir, tenim l'oportunitat de fer la nostra pròpia visualització. Dic que és una oportunitat, però jo diria més, jo penso que és una obligació. Els fitxers, aquell fitxer que us ensenyava abans en el dibuix, són àrids. Les informacions que nosaltres tenim de base són informacions que només estan a l'abast normalment de personal tècnic, d'universitaris, de persones que tinguin una formació i una preparació elevada per poder entendre'ls i tractar-los. Per tant, forma part també de la nostra obligació fer aquesta primera cuina d'un primer visualització d'allò que estem donant. Això no vol dir, i evidentment de cap de les maneres voldria que s'entengués d'aquesta forma, que no haguem d'entendre que hi haurà d'altres periodistes, universitats, fundacions, que puguin fer la seva pròpia pastís i ensenyar coses que potser nosaltres no prioritzaríem, o fins i tot que es pot fer una mica de basarda que ens les ensenyin. Però en qualsevol cas hem de tenir l'oportunitat, i penso que val la pena de fer la nostra pròpia visualització, amb una informació que sigui comprensible, que estigui orientada a determinats segments, o bé un ciutadà de mitjà o segments experts, i que evidentment el fet d'haver fet aquesta presentació aporti valor. Hi ha un element no menor, que és fer-ne difusió. Tenim a vegades publicades en obert dades molt rellevants que no són conegudes. Penso que hem de fer l'esforç màxim de difondre aquells actius que la Generalitat està posant a l'abast dels diferents professionals o de la ciutadania. I això requereix tota una sèrie d'una bateria d'accions que també formen part de feines molt especialitzades. Bé, utilitzant el recurs dels butlletins, nosaltres disposem del butlletí de govern obert, evidentment ja és una primera font de difusió, però certament cada departament té, i a vegades fins i tot les unitats especialitzades tenen els seus propis butlletins, és necessari que es difongui aquestes mesures que fem d'obertura de dades.
Es tracta també d'utilitzar el recurs, avui s'està tuitejant, doncs evidentment nosaltres tenim un sistema automàtic, per exemple, per tuitejar les actualitzacions dels fitxers amb dades obertes, per tant hi ha una sèrie de seguidors que tenen en aquest un bon recurs per saber quines són les dades que s'actualitzen, però sobretot hem de focalitzar arribant als grups d'interès, que no sempre és senzill. Arribar a quines són les persones que estan esperant evidentment aquella dada que ens pot interessar. Les jornades, evidentment especialitzades, un dels interessos i un dels propòsits per al proper any és poder fer, per exemple, una jornada de dades obertes de l'administració amb periodistes. Sabem que hi ha tot un coixí de periodistes que estan sortint, una nova fornada de periodistes, que ja tenen eines, que saben usar bé les eines de treball amb les dades obertes i que justament estan trobant una manera de fer informació i de fer periodisme a partir d'aquestes dades que oferim, i hem d'intentar també caçar el que seria la nostra oferta amb la seva demanda. I pensem que també serà un bon projecte per tirar endavant. Finalment, tancant el cercle que apuntava al principi, un cop hem seguit tot aquest circuit d'accions, és necessari que veiem si hem assolit els resultats que ens havíem proposat. Hem realment publicat una dada que és útil, o resulta que quan la vam publicar ens vam descuidar de posar la referència geogràfica, la cartografia, i ara allò que algú voldria posar-ho en un mapa resulta que no es pot fer perquè ens ho vam descuidar al principi. Segur que en les accions que fem, de la mateixa manera que quan cuinem podem dir faltava aquella punta de sucre o aquella mica de xocolata, ens trobarem coses que hem fet que ens agradarà replantejar, o simplement elements nous que en la gestió del dia a dia han anat apareixent i que no ens havíem plantejat d'obrir i que ha arribat el moment de fer-ho. En qualsevol cas, aquesta acció d'avaluació haurà de valorar si ens n'hem sortit, si ha tingut interès social, si ha estat útil per la resta de departaments. No sé, ara tenim una de les qüestions que s'ha obert recentment amb dada oberta, i hi ha un Excel que ha costat, és la relació de llocs de treball, posem per cas de la Generalitat. És una eina, per tant, que ara està oberta per a qualsevol altra unitat de la Generalitat que pugui interès treballar. És un èxit, penso, perquè ens comparteix, ens facilita informació entre tots. Aconseguim aquest canvi, això és el que hauríem de poder valorar. I finalment, com deia, doncs tornarem a refer el cercle i començar. Quins són els actors que intervindran aquí? Des de la secretaria, evidentment, tenim un paper transversal, per tant, un paper de convidar, un paper de liderar, un paper d'acompanyar, però la feina bàsicament es cuina, es fa, es treballa en els departaments. El sistema de coordinació que tenim, com s'apuntava abans, és una comissió tècnica de transparència i d'accés a la informació. Està previst que la reunim el mes de gener, de fet ho fem de forma periòdica, i a partir d'aquí arrencarem reunions amb cadascun dels departaments a través de les direccions de serveis, en les que puguem fer una priorització de quins són els datasets, quins són les dades que ens és més urgent d'obrir i quins són aquests passos. Segurament ja us convidem des d'ara a la reflexió dels departaments perquè veieu des de cadascuna de les vostres unitats funcionals quines són les dades que penseu que poden entrar en aquesta dinàmica d'obrir-les, i en aquestes reunions doncs, entrarem ja en les fases de prioritzar-les i fer tot aquest circuit doncs, que apuntàvem de publicació, difusió i després finalment avaluació. I aquí doncs, deixaria el pas a la directora perquè podem obrir el torn. Molt bé, moltes gràcies, Quim. Bé, ara és quan obrem un torn de preguntes. Si algú teniu un dubte, voleu fer un aclariment, un comentari. Ara us passem el micro. Gràcies. Aquí el Frederic. Gràcies, bon dia. Soc Frederic Udina, el director de l'Institut d'Estadística de Catalunya, de l'IDESCAT, que en diem. I voldria en primer lloc felicitar-vos pel que heu mostrat i pel que sé que esteu fent, perquè crec que esteu avançant a grans passos en la direcció que em sembla molt encertada. Nosaltres des de ja fa molt temps hem col·laborat amb el portal de dades obertes de la Generalitat. Evidentment totes les dades que nosaltres publiquem són dades obertes, però el nostre negoci és un concret, no abarca tot el que heu parlat, és un sector concret, però em sembla que hauríem
de coordinar millor. Ja he parlat amb la directora general i hem parlat i hem de posar en marxa aquesta col·laboració. Nosaltres també estem construint la nostra plataforma d'integració de dades, que té uns objectius no exactament iguals, perquè jo crec que és positiu que nosaltres tenim moltes dades que no poden ser obertes, que són dades que s'han de tractar d'una determinada manera i que només d'una manera agregada es poden publicar, etc. I per tant això s'hauria de coordinar, i a part d'això, per de felicitar-vos per la feina, doncs m'ofereixo a partir del moment que us convingui doncs fer els contactes tècnics i funcionals necessaris per poder ampliar el cabdal de dades que nosaltres podem aportar i també doncs coordinar bé les plataformes perquè treballin conjuntament. I si em deixeu, ja que tinc el micro i no el deixo anar, també em van posar un dia el barret de responsable de l'Institut d'Avaluació de Polítiques Públiques, i aquí voldria posar una mica la guinda del pastís. És a dir, està molt bé donar les dades, està molt bé facilitar que la gent es fabriqui els pastissos, però moltes vegades el que també convé és que hi hagi una expertesa en l'anàlisi i en la relació d'aquestes dades per poder avaluar polítiques, i aquest és un altre camí de col·laboració que evidentment ofereixo i que ens interessa i que posarem en marxa de seguida que puguem dedicar-hi una estona. Moltes gràcies, Frederic. Bueno, plena col·laboració és el que hem de fer, coordinar tots els actors, i totalment d'acord amb el tema de l'avaluació. Penso que és una assignatura pendent de la nostra organització, però precisament les dades obertes penso que ens pot ajudar moltíssim amb aquesta tasca que ens queda pendent. Gràcies. Algun altre comentari, pregunta, dubte? Res? Ho hem explicat molt bé tot? Ah, Jordi. Home, dubtes tu, no, Jordi, segur que no. No m'ha quedat clar? No. M'estranyava. Però no, que us volia comentar a la resta de gent una cosa que hem parlat molt amb la directora i el secretari, que nosaltres aquest any mateix obrirem totes les dades de la DGAC, siguin les quines siguin, i un cop aclarit doncs això, no? Que un missatge, a més amb un canal com primer podien semblar que hi havia dubtes, no? Com és de Twitter, o és a dir, persones que estan publicant en un canal públic, doncs poder oferir els milers i milers de dades que tenim d'atenció ciutadana, perquè ens sembla que estratègicament és la via que de vegades és que a mi m'ha agradat molt el plantejament del conseller, perquè deia que a partir d'ara era una cosa que no era triable, no? Havia de ser sí o sí, però per tota l'organització, pel govern i per tots plegats, per la societat en general, perquè entrem en una societat de dades on si perdem el pas doncs es tornarem a anar com a una societat molt desigual amb oportunitats, etc. Però també perquè nosaltres les volem obrir amb el convenciment que tothom comença a fer el mateix. No, no és gens perillós, ens sembla. Hem de respectar tot el tema de l'anonimització, però en entorns on les dades són públiques les hem de publicar, perquè això donarà de molta més intel·ligència. Hi ha moltíssima gent que està esperant per fer estudis, per treballar, per veure, doncs això ens pot ajudar i pot donar intel·ligència també al govern, no? Quins interessos té la ciutadania, i aquelles coses que també ens hem d'acostumar. Ell ho ha dit molt clarament, si volem jugar a la Lliga de Champions, també tot el conjunt de l'organització ha d'acostumar-se a treballar de manera intel·ligent a aquesta gran tribuna que té, que són les dades, no? Moltes gràcies, Jordi. Algú més? Ah. Gràcies. No sé si va. Soc Assumpta Palau, la directora general del Contenciós. Res, primer agraïus, que realment ha sigut una exposició que jo crec que a vegades el problema que tenim és que tenim moltes dades i que ens falta gent per poder treballar, i aquesta fase més interna. O sigui, jo, per exemple, a la Direcció General fem cada any la memòria, que és una memòria transversal, que hi ha moltíssimes dades, perquè hi ha tota la conflictivitat de tots els departaments de la Generalitat, la conflictivitat que no és del Tribunal Constitucional, sinó de totes les altres jurisdiccions, i penso que és una font d'indicadors molt important. Moltes vegades a nivell intern es fa difusió a tots els secretaris generals, tots els directors generals que poden tindre una incidència, totes les assessories jurídiques i tal, no?
I penso que aquí també, doncs, a la millor hi ha molta cosa que ens podeu ajudar i que podem treure-li encara molt més suc i que podem treballar conjuntament. Però jo, si em perdoneu, el que volia dir és una altra cosa que va lligada amb això, però que penso que també l'hem de tindre en compte, perquè ja hem tingut dos exemples. I és en els supòsits de conflictivitat, en aquells temes que hi ha un pleit i que en un moment determinat la part contrària demana al jutge que se li aporti una sèrie de documentació. Val? I l'advocat de la Generalitat, que defensa els interessos de la Generalitat, dels departaments, pues, diu que aquella documentació no és necessària i que no cal que s'aporti. I el jutge dona la raó a l'advocat de la Generalitat. Val? Però la part contrària, com que no ha aconseguit a través del jutjat la documentació que volia, se'n va al departament i en aquests dos casos que us dic, com que en aquests moments som molt transparents i tots volem complir i tots volem tal, pues el departament ha donat aquesta documentació que havia negat al jutjat. Val? Llavors, cap problema, si el departament considera que ha de ser transparent, pues, fantàstic, però jo volia incidir aquí i ho faig pensant que hi ha representants de tots els departaments de la Generalitat, en el sentit de que tot això està molt bé, però ens hem de coordinar molt nosaltres. Llavors, en aquest cas, i és el que us demanen els departaments, en aquest cas en el qual hi hagi conflictivitat en un tema concret, hi ha d'haver-hi la suficient relació entre les assessories jurídiques dels departaments i la unitat concreta, perquè si es dona informació, immediatament això es traslladi a l'advocat de la Generalitat que porti aquest pleit. Perquè si no, del contrari, doncs nosaltres mateixos ens fem mal. Vull dir, som molt transparents de cara a fora, però aquí també hi ha d'haver una reflexió interna i és la de dir, aquí què volem fer? Donar aquestes dades per dir que som molt transparents, però paral·lelament doncs perdrem aquell pleit. Vull dir, aquests casos concretament eren temes de convocatòries de personal. No? Bueno, és simplement aquell punt d'equilibri que ja sé que és incidir una cunya en el que heu explicat avui, però penso que també la fa més real, no? I que és una mica a vegades pues, posar els peus a terra i dir hi ha el que hi ha. Jo crec que es pot fer tot, que s'ha de fer tot, que s'ha de ser transparent, però simplement que hi hagi a nivell dels departaments aquesta, sobretot, coordinació de que si es don documentació amb un tema que se sap que hi ha un pleit, pues que immediatament ho comuniqueu a la vostra assessoria jurídica, perquè l'assessoria jurídica ho pugui dir l'advocat de la Generalitat i ho tingui en compte. Només això, moltes gràcies. Sí, gràcies. Volies tu... No, sobre aquest tema. Aquest tema, hi ha una de les excepcions, que un dels límits que marca la llei de transparència, que s'ha d'interpretar restrictivament com tots els altres límits, és la igualtat de parts, que està pensat precisament per aquest cas, és a dir, quan hi ha conflicte judicial i l'altra part demana les dades, veure si aquest dret d'accés que s'està demanant pot perjudicar la posició de defensa de la Generalitat. Ara bé, com s'interpreta això? Com interpreta la Comissió de Garantia, el Consejo de Transparència, en general com s'interpreta? Imaginem-nos que nosaltres tenim unes bases de dades i estan aquí i aquí hi ha el pleit. Doncs totes aquestes bases de dades que teníem d'abans, en principi, les dades que hi ha s'han de donar a menys que i jugui algun altre límit, dades personals, seguretat interior, etc. Perquè qualsevol altre ciutadà podria demanar aquesta informació que no estigués en el pleit i li donaríem. Pel fet que hi hagi un pleit, ara resulta que això que abans podíem donar no podem donar. Per tant, com ha interpretat la Comissió de Garantia? Ho ha interpretat que el que no s'ha de donar és tots aquells documents que es construeixen a partir del moment que es produeix el pleit i que defineixen l'estratègia de defensa de la Generalitat. Això és com ho ha interpretat la Comissió de Garantia. En qualsevol cas, en podem parlar i el que segur que hem de fer és que si un departament té un dret d'accés en relació a un pleit i ha de donar la informació que prèviament amb un pleit el jutge ha dit que no calia donar-la, el que segur que cal és articular un mecanisme de coordinació perquè el gabinet jurídic n'estigui al cas i que sàpiga que aquelles dades que inicialment no s'havien donat, finalment no hi ha hagut més solució que donar-les perquè no hem pogut entendre que s'aplicava el límit. Si es pot aplicar el límit, doncs millor. No?
En tot cas, en prenem nota, en parlarem amb vosaltres i podem establir alguna mena de circuit. Ja n'hi ha d'altres, perquè això una mica també passa, per exemple, amb peticions parlamentàries d'informació i dret d'accés, que per petició parlamentària pots estar donant una informació i per dret d'accés una altra. Aleshores, per evitar que es produeixi això, hem establert un mecanisme de coordinació entre els responsables de relacions institucionals i les unitats d'informació dels departaments perquè estiguin coordinats. Però jo crec que aquí hem de fer alguna cosa similar entre les unitats d'informació i les assessories jurídiques perquè això no passa. Si passa, com a mínim en tingueu coneixement. Res més. Gràcies. Alguna pregunta més? Sí, per allà. L'Ali, per aquí davant. Moltes gràcies. Bon dia, sóc Carles Rossinyol del Departament de Territori i Sostenibilitat i la qüestió que m'ofereix, el plantejament crec que és compartit per tothom, és evident que es va cap en aquesta direcció i que no hi haurà més opció i que no hi ha més opció que anar cap aquí, és bo anar cap aquí. El que passa que, clar, com totes les decisions polítiques i tècniques, pues s'han d'implementar i això té un cost. S'ha fet algun tipus d'anàlisi econòmic del que implica tot aquest procés que heu comentat? Perquè, esclar, vull dir, aquest al final a vegades sembla que és un tema menor i al final si no hi ha els recursos materials, personals i econòmics per implantar això, pot acabar amb una voluntat de tothom, però que al final no trobem la manera material de poder implementar tot això. Al respecte del que és la infraestructura transversal corporativa, estem treballant des de la secretaria i per tant els departaments en principi no teniu que amoïnar-vos per aquest tema. Al respecte de la part que correspon als departaments, que és una mica el que ha explicat el Joaquim, clar, i les dades les teniu als departaments i per tant aquí sí que hi ha una feina que sou vosaltres responsables i que us tocarà a vosaltres. Llavors, la idea és fer primer un inventari d'allò potencialment susceptible de sobert i a partir d'aquí parlem, perquè tots som conscients, i més la gent que abans hem estat treballant a departaments, que els departaments teniu el vostre dia a dia i que, bueno, i que les coses s'han de prioritzar perquè les mans són les que som. Llavors, a partir d'aquí sí, i jo crec que quan estem parlant de recursos del departament crec que afectarà més recursos humans que no pas recursos econòmics, perquè és una tasca de rascar, d'agafar i veure el que hi ha i quan tinguem aquestes dades doncs, mirar la qualitat que tenen, mirar quins camps d'informació realment posem al dataset, mirar si n'hi ha un altre departament que té les mateixes dades i llavors intentar veure com fer per no fer-ne un únic dataset. Jo crec que és una feina que requerirà mans i caps, però a nivell pressupostari jo crec que ho assumirem tot des de secretaria. Hola, bon dia, sóc Farnés Badia del Departament d'Ensenyament. Bé, dir-vos que em sento molt còmoda en aquesta jornada perquè són els temes del meu dia a dia i ja que tinguen aquí o que esteu aquí les persones de Transparència i el senyor Udina, doncs un dels temes que se'ns plantegen normalment és separar, diferenciar quan apliquem la llei d'estadística i quan apliquem la llei de la transparència. El senyor Udina sap que he manifestat més d'una vegada aquesta problemàtica i que he demanat si podem veure on està la barrera i la diferència. Entenc que amb aquesta col·laboració i amb les dades obertes tot això se'ns torna a posar sobre la taula. Compartim dades estadístiques amb l'IDESCAT, llavors hem de veure on han d'anar les dades. Més que res era que sí que m'agradaria poder doncs, que ens comentéssiu o que en algun fòrum poguéssim treballar aquest tema, distingir cada cosa on va. Perquè al nostre dia a dia això constantment ens passa. Què apliquem, la llei d'estadística o la llei de transparència? Merci. No t'ajudaré gaire, Farnés. Eh? No? Justament, mireu, l'escola ha començat ara una sèrie de sessions que també parlen dels temes de govern obert i en la sessió que feien aquesta setmana la Muñoz ens deia que tenim complexitat, és a dir, que realment els juristes, o en aquest cas el Parlament, el legislador, ens ha posat en una situació nova, que és complexa, en què tenim confrontades determinades legislacions. Ara aquí sortia el tema aquest justament dels conflictes jurisdiccionals, no? Quan estàs a judici,
i respecte a què passa respecte a la llei de transparència. Es passa el mateix amb el cas de la llei d'estadística. La llei d'estadística és una llei madura que ha fet tot un procés en què tothom ja se la coneixia i entenia perfectament què és el que estava recollint, quines són les obligacions de cadascun dels ens obligats de poder-ho fer, i quan està en aquest entorn tranquil apareix un altre que diu, escolti, deixis estar d'estadístiques la dada en obert, no? Bé, haurem de trobar-ho. Jo penso que això són coses que justament el que caldrà és coordinar-nos, parlar-nos, anar afinant. Pot ser que acabi comportant nous canvis legislatius per anar ajustant coses, i és un camí que té una certa complexitat, eh? No és tan així de resposta immediata. Doncs sí. Molt bé. Una pregunta més? Allà en Lluís. Hola, soc Lluís Termeno, de Direcció General d'Arxius i Biblioteques. Era simplement per aportar que a vegades sembla que hi ha una certa dicotomia entre dada i document, cosa que no hauria de ser així, no? Aleshores, nosaltres estem en ple procés, la Generalitat i amb la Direcció General de Modernització, de tirar endavant el que és l'administració electrònica i la gestió de documents electrònics. En aquest punt hi ha un esquema de metadades, que és a nivell d'expedient, i a nivell de document en el qual aquestes metadades contenen dades. I és un esquema que aplicarem a tots els processos, procediments i els back-office de la Generalitat. De fet, s'està aplicant. S'està aplicant al GEC, al TAIS, etc. Vull que també és una oportunitat de mirar aquest esquema, com podríem generar dades comunes a partir del que ja hi ha contingut. Que a més hem hagut d'estandarditzar dades per poder-nos entendre, no? Vull dir, no sé, ho dic simplement perquè és una oportunitat, perquè totes les dades aniran allà. Sí, sí. No, amb aquest procés d'obertura que volem fer, doncs, òbviament hem de tractar aquests temes també. Una, sí? Ningú més vol fer cap aportació? Doncs bé, ara doncs faria el secretari de Transparència i Govern Obert faria la clausura de la sessió. Gràcies. Bueno, ja heu vist que estem a punt d'enfornar un gran pastís, i la idea era una mica que entenguéssiu que és un projecte que creiem que pot ser d'interès per tothom i que pot suposar guanys per tothom. Creiem que és un projecte que té molts costos però també que té moltes oportunitats i que l'hem de fer sí o sí, i perquè pugui ser un èxit requereix la implicació de tothom, i per això us el volíem explicar. Evidentment, nosaltres durant el 2007 tindrem en marxa una oficina tècnica per donar suport a tots els departaments i a tota l'administració de la Generalitat per poder dur a terme aquest projecte, i una mica el que us hem explicat és el que farà aquesta oficina tècnica, el model que implantarà, i d'aquí uns mesos us posaran en contacte amb vosaltres, i ja us sonarà el tema, i espero que us hagin suggerit idees per poder-les treballar. Fa pocs dies amb la Núria vam estar a la cimera mundial de l'Open Government, Open Government Partnership, que és l'organització multilateral de govern obert que va impulsar l'Obama, i una cimera amb molta gent, amb nivell molt alt de participació, amb nivell ministerial, amb uns debats molt interessants, i es girava al voltant de dos eixos, bàsicament. D'una banda, el tema de que la transparència del govern obert era una, no l'única, però una de les barreres al populisme i a l'extrema dreta, i l'altra, i té que veure una mica amb el que comentaves tu, era havia de ser un mecanisme per garantir la millora de la qualitat dels serveis públics, tenia sentit si servia per millorar els serveis públics, i això estava molt relacionat amb la necessitat d'avaluar les polítiques de govern i en general totes les polítiques. Nosaltres avui hem posat molt l'accent no tant en aquest aspecte de confiança, d'antifrau, de transparència, sinó en aquest aspecte de millora de les organitzacions, de com millora els serveis públics que farem. I s'han parlat de diferents coses. Una és el tema de les barreres internes que ha comentat el conseller.
o digueu-li taifes. Vull dir, jo soc funcionari, fa molts anys que treballo a la Generalitat, he estat director de serveis i sé, i perquè ho he viscut, que hi ha barreres internes, no a nivell entre departaments, dins d'una direcció de serveis. O sigui, no saps les dades que tens i costa aconseguir-les la gent. Algunes persones estem acostumats tots a considerar que les dades són nostres i que per gestionar és millor que no se sàpiguen gaire determinades informacions, que així es gestiona millor. Això és un, en alguns casos és veritat, en la majoria de casos no és així. I en el món que vivim això no serà així la majoria dels cops. I per tant, quan s'obren, de vegades hi ha una mica de polèmica, però normalment en la majoria de casos, un cop oberts, al cap de dos mesos, de tres mesos, d'un any, ja ningú se'n recorda d'aquelles polèmiques i les coses funcionen millor i aconsegueixen millores d'eficiència, de treball i de pensament col·lectiu que fan que les coses es facin bé. I això és una de les coses que us volíem explicar. Abans d'arribar aquí, he estat fent cafè amb algun dels assistents, no diré qui, i em deia, ostres, per la meva secretaria sectorial, a banda que hi ha coses que no tenim obertes i que aniria bé obrir-les pels ciutadans, hi ha informacions que tenen altres departaments que serien claus i que es tenen i que estan en dades obertes i que no les tenim i que cada vegada les hem de demanar i aleshores ens envien un PDF, ens envien un Word. Potser té sentit que funcioni així, però potser no. Potser si ens hi posem, i és el que farem, i no farem res sense el comú acord de tothom, però crec que això és una oportunitat molt important de millora, per la millora dels serveis, de la prestació que fem als ciutadans i per la nostra pròpia informació. Acostumar-nos a agafar les dades obertes i presentar-les molt millor. Tindreu eines per dibuixar molt més potents, perquè quan feu una cosa teniu unes dades i automàticament les podreu dibuixar. Vosaltres o la ciutadania. Ara fa poc pressupostos ha fet una presentació gràfica del projecte de pressupostos d'aquest any, que us aconsello que li feu un cop d'ull i que assenyala com amb poques eines, amb eines relativament senzilles de dibuix, que estan i que les tenim i que ja les tenim, es poden fer presentacions molt útils per presentar les polítiques que estem fent i fer-les més entenedores i explicar bé les polítiques és una de les maneres de guanyar confiança. No? I dit això, ja acabo. Jo crec que això que hem de fer, ho hem de fer sí o sí, perquè és una revolució mundial, una revolució que ha vingut i que no marxarà, que s'està fent a fora, l'està fent Facebook, l'està fent Google, i o bé som capaços entre tots de pensar una administració pública que aconsegueixi garantir els objectius que té l'administració pública, que és prestar adequadament els serveis als ciutadans, o això ens ho faran des de fora, però ens ho faran d'acord amb uns altres interessos. Quan es va presentar això, per això ho he agafat abans per recordar el que havia de dir, Apple va dir la innovació no és només... la innovació és pensar allò que els consumidors no saben que volen i fer-ho. No és només veure com podem millorar els productes per adaptar-los a les necessitats dels ciutadans, sinó una cosa que els consumidors no saben ni que volien, que són els tablets, inventar-nos-la i que l'obrin. I és el que ha passat i ara tots no podem viure sense això. Pues estem en aquest món, nosaltres hem de ser capaços de repensar l'administració pública en aquest món i fer-la i posar-la al servei dels ciutadans. I si ens quedem quiets, ho faran nosaltres, que no som els que estem treballant en el sector públic. Per tant, bé, espero que ens dongueu un cop de mà per enfornar aquest pastís i estic segur que d'aquí 4 anys podrem dir que ja no caldrà que siguem tan humils, sinó que podrem dir que som capdavanters amb dades obertes i amb obertura. Molt bé, gràcies a tots. Aquí a la sortida hi ha una taula amb uns llibres sobre govern obert que si algú vol està a la vostra disposició. Gràcies per venir.